Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. Home, són fonamentals. És una manera que els clubs, els presidents, agafem consciència de la importància que té gestionar de 200, 150 nanos. Tenim unes responsabilitats que també es veu que la federació ens vagi una miqueta formant, perquè entre tots plegats hem de fer que això tingui unes bases socials, jurídicas, esportivas y que todo plegat funcione correctamente. La reunión es interesante porque va reciclando al directivo y al secretario y coordinadores de los clubes y bueno, me parece perfecto que todos estén muy informados de la actualidad de las leyes que rigen el deporte hasta ahora. El futbol base es basa en els barris tenim molts nanos, hem de donar un servei als clubs d'esportiva a tots els nostres nanos que estan als nostres barris i per tant aquí és on hem d'incidir més. Jo penso que la federació està fent molt bé incidint bàsicament amb els barris perquè en si és on estem fent un treball de formació, sovint amb uns mitjans precaris i sovint no tenim l'Oriola que té un Barça, un Espanyol o uns primers clubs d'així d'èlit i per tant són els que hem de treballar amb molts nanos, hem de treballar a la base, hem de treballar un treball formatiu i hem de mirar entre tots que aquests nanos escolta'm, entrenin 3 cops a la setmana i si d'aquí en surt algun, perfecte, no? Ja se n'encarregaran els clubs d'èlit d'anar-hi. Però la federació sí que és important de donar-nos molta atenció als clubs una miqueta així de barri, de barriada, de municipis més petitons com és el cas ara del Matadepera, perquè en si som els que treballem la base i que proporcionalment tenim molts nanos que han de fer un treball social i esportiu del dia a dia, ¿no? Es muy importante que la federación se implique en todos estos temas y nos vaya informando a los clubes de cómo el funcionamiento dentro de la federación y el funcionamiento dentro de la ley del deporte. O sea, todo es muy importante, porque bueno, es cierto que en el fútbol hoy en día se va mejorando el aspecto directivo, en el aspecto de coordinación, en el aspecto de secretario en el fútbol base, pero bueno, necessitamos un reciclatge. És a dir, la federació i els clubs formem un vincle que entre tots hem d'aconseguir que hem de potenciar el futbol, tant masculí com femení, i entre tots hem d'aconseguir que aconseguim cada vegada que hi hagi més increment de nanos que participin a les activitats esportives, que hi hagi més futbol i que entre uns i altres ens ajudem perquè això ho tirem endavant. És una tasca complicada, cada vegada els pares ens reclamen que les quotes siguin més baixes i que la qualitat sigui més alta de l'ensenyament, dels entrenadors i que estiguin més ben formats. Amb la qual aquí hem d'anar de la mà tots dos i mirar que tot aquest treball que fem als clubs que la federació se n'aprofiti i que al final el màxim beneficiari de tot plegat siguin els nanos. Cierto que federación y clubs tienen que ir cogidos de la mano porque bueno, quieras o no quieras, tenemos la obligación de entendernos y la federación nos tiene que ayudar a nosotros en el tema de todo esto que te he dicho antes, que empezamos a reciclar porque hay gente que no sabían la mitad de las cosas del tema de seguro y en el tema de todo esto. ¿Tenemos que ir de la mano? Sí, para todo. Tenemos que ir de la mano en el tema económico, en el tema social, en todo. Tema deportivo, en todo tenemos que ir cogidos de la mano.